Aquest és l'estat en què es troben en aquests moments el camí d'en Kane, la carretera de Son Bou i els camins de Torrauba i Vinifavini. A hores d'ara no hi ha cap administració que hi faci les feines de manteniment. L'Ajuntament de Lo va deixar de fer-se en càrrec el passat mes de febrer, quan el Tribunal Superior de Justícia va atorgar al Consell la titularitat d'aquestes carreteres i camins. L'estat és lamentable ara, comença a ser una mica lamentable. Nosaltres vam comunicar en el Consell Insular que no ens farien ja càrrec d'això des d'aquest moment, perquè passava a ells, i clar, nosaltres els mateixos temps el que defensem sempre són els interessos del ciutadà nostre. Nosaltres no tenim per què invertir o fer un gasto quan en realitat no ens pertany. El Consell, però, creu que tampoc no té cap obligació d'assumir el manteniment d'aquestes carreteres perquè va presentar un recurs a la sentència que encara no s'ha resolt. La sentència no és ferma, perquè nosaltres hem presentat recurs. Fins que no es resolgui aquest recurs, la sentència no es ferma. I nosaltres no tenim cap obligació de fer el manteniment d'aquestes carreteres. Si ells demanen l'execució provisional d'aquesta sentència en el jutjat i el jutge ho concedeix, nosaltres ens veurem obligats a fer-ho. Però fins que no ens ho digui un jutge, nosaltres no tenim cap obligació, i com que no tenim cap obligació, per això no ho farem. El Consell només actuarà en aquests punts en casos d'accidents de trànsit o emergències que puguin suposar algun perill pel ciutadà.